15, assabentat del pla de la liquidació del pressupost 2012. Bé, home, això és un punt, assabentat simplement del pla de la liquidació del 2012 per presentar-ho tots els organismes que ens han requerit en aquest punt. I, bueno, sembla que la liquidació del pressupost és una sèrie de variables que m'han ben imposades, on feim una foto de lo que havíem pressupostat i el que realment s'ha gastat, doncs el que real és la liquidació, i és el que veiem aquí, doncs, per assabentar en el pla d'això. És un tema que no s'ha de votar, d'una assabentar. Nosaltres aquí l'únic que volem mantenir és el criteri candidat, és que a pesar de l'increment en la refundació de tributs, encara hi ha hagut més gasto pressupostàriament que ingressos. Aquest any que ve, possiblement això se vagi suprimint, però no serà gràcies a l'estalvi, serà gràcies a l'increment anual de lo que se recauda, dels imposts i de les tasses. I la veritat és que m'hauria esperescut més oportú que l'esforç en l'estalvi hagués estat més fort i no ho ha de recorrir a pujar els imposts. Veig la data de desendeutament que havien comentat antes, el 117%. Estem en el límit de... allà de sal, límit, ja. Bé, ara una concessió, simplement, és veure que el nostre camí, no només, no crec que desendeutament, no... hem de posar imposts, sí, per cobrir tot el que tenim, però l'esforç d'aquest equip de govern per aguantar el gasto ha estat fort, ha estat un estalvi bastant important, 1 milió d'euros, han tingut, per part de despeses corrents, s'ha de tenir en compte, i és veritat que han tingut que actuar d'una manera, és un d'estalvi i un no li ha augmentat interessos, augmentat els imposts, per poder cobrir la necessitat que moments d'ara d'aquest ajuntament. Simplement això, utilitzar aquest punt, que és correcte, vull dir, no sé. Segurament és 113%, però bueno, 117, però arribarem a un punt que creï que el nostre esforç està ben encaminat, que complim tot el que m'ho anem marcant fins ara, i com és clar, d'un dia a l'altre no s'arregla el món. A poc a poc fem passetes segures i són les que intentem marcar un camí per poder-lo seguir. Me referia a totes les operacions corrents, que el dret reconegut només són 14.763.000 i les obligacions reconegudes són 15.700.000 euros de diferència. I que això s'ha d'anar corregint per treure resultats positius. Bé, dit són obligacions i drets, i també dins els nostres drets tampoc no han tingut els ingressos que esperàvem tenir. No ens hem volgut tota la funció com havien de venir, però no ens han arribat. Si m'ho haguéssim arribat, potser aquest endeutament no deixaria. Aquest Ajuntament estableix la taxa per l'ocupació de terrenys d'ús públic en taules, cadires, vitrines, aparadors, expositors, quios, cabines i altres instal·lacions anàlogues amb finalitat lucrativa. Constitueix el fet imposable la taxa als usos privats o aprofitaments especials constituïts per l'ocupació dels terrenys d'ús públic amb taules, cadires, vitrines, aparadors, expositors, quios, cabines i altres instal·lacions anàlogues amb finalitat lucrativa. Això no és res més que, com ja sabeu, l'ordenança d'ocupació de via pública ja preveia que comerços de mercaderies poguessin ocupar la via pública, i amb la qual cosa, doncs, bueno, mos quedava adequar l'ordenança fiscal número 19 a el que serà la realitat enguany, per la qual cosa, doncs, s'estableixen els preus d'ocupació de via pública per part de mercaderies. Bé, jo només volia dir aquesta ordenança que fa poc que va dur en el passat la seva ocupació de via pública, i ja molt marcava
no sé si és l'article 7 o això, m'ho marcava com s'havien de fer les sol·licituds i els plans. Que, en canvi, després llegim aquesta, marqueu una altra data i, bueno, la documentació no és exactament tampoc la mateixa. Estigui bé que per no haver embuis se marquessin una ordenança i l'altra el mateix. Després, en quant a plànols, les categories, no sé si teniu qualque estudi per com heu avaluat els carrers per categories o això, supos que sí, però jo a vegades crec que el més important és una plaça, o sigui que té una categoria més que no un carrer que vagi perpendicular a la mà. Però bé, si vosaltres heu fet qualque estudi, això també m'agradaria saber-ho. En aquest cas sí, tens raó, en l'article 5 on posa... l'article 6, el primer punt, supos que fa referència en aquest punt on posa que se sol·licitarà entre dia 1 i dia 31 d'octubre i la nostra ordenança d'ocupació pública especificada de dia 1 de novembre a 30 de novembre. No és així, supos que és això a què te refereixes tu. Sí, aquí es veu, tenim un contacte amb una errada, vos havia de dir si aquesta correcció de fer de dia 1 de novembre a dia 30 de novembre, i sí, en aquest cas referent al que comentes de l'estudi de les categories dels carrers, doncs bé, en aquest cas ens vàrem reunir l'equip de govern i vàrem determinar, així com antes ja estava estipulat, pues, quins carrers eren els que tenien major influència de turisme i quins no. És vera que hi ha determinats llocs molt puntuals que potser, pues, no sé, podrien ser considerats de primera categoria o de segona categoria. El que passa és que això seria una complexitat enorme per part nostra poder determinar per números en concret què correspon a la primera, què correspon a la segona. Normalment, per el que tenim entès i per el que hem pogut comprovar, normalment se sol fer per carrers. I no sé si n'has tingut accés o no, però si vols te puc facilitar també, ho tenc aquí, es plànol amb les diferents categories del carrer, per si, no sé, si teniu qualque cosa a dir al respecte. Sí, tenc els plànols i això ho he mirat, per això te deia que no m'apareixia bé segons quins carrers, per això em pensava que havia fet un estudi d'aquest carrers, perquè... No. Bé, en el tema de... Jo per mi vaig un poc errat en el tema de la data, això de novembre... No, és que només ni feia referència en això, no? Sí, jo feia referència en això, però tu ara me poses la fetge de novembre. La fetge... No, en l'ordenança passada no vas posar el mes de novembre per fer les sol·licituds. Vas posar un mes abans, un mes mínim, un mes abans de la desinstal·lació. Sí, però també si te fixes a la ordenança també hi ha un apartat que indica un moment concret que és el novembre. Vale, no, sí. El novembre de la passada ordenança fa referència a aquestes autoritzacions que ja se van donar anteriorment i que són repetitives. Això és el mes de novembre, però això ja l'he marcat un altre punt. Xerraven de les sol·licituds inicials que demanen el permís d'apertura. És una cosa diferent, no te'n vulguis. No pensava fer referència a aquesta, de l'octubre que tu m'ho posau aquí és quan demanes la llicència, que la passada ordenança era un mes antes. No te pots decidir obrir un negoci el mes de gener i ja m'ha passat esplès per poder posar taules o... Per això s'ha de canviar això. Nosaltres, com que amb aquest tema dels carrers no estem molt d'acord i això, doncs amb aquesta ordenança no l'estendrem. Passant a votació. Vots a favor? Abstencions? Sisè punt. Aprovació de la modificació de l'ordenança fiscal número 9 de la taxa per llicències urbanístiques. Jaume? Bé, això com va ser el darrer plenari, varen quedar... Bé, en el darrer plenari es va plantejar la possibilitat de deixar en una taula aquesta modificació de l'ordenança, perquè hi havia un conflicte que no havia quedat molt real.
simplement ara presentar la subsanació que creiem que ara d'aquesta manera sí queda ben especificat els dubtes que me'l vas plantejar en aquest cas, simplement és nova modificació que duim aquí a terme. L'únic és que en el punt B de l'antiga ordenança hi havia se catalogava que pagava 1% i ara en el canvi d'obri major passa a 1,5% i per tant per aquest punt en concret han presentat l'estudi de cots. Com que és un estudi de cots deficitari, pues, automàticament aquest punt quedarà englobat a dins obra major i després que queden englobats a dins obra menor segons el que és la llicència urbanística aquella que plantejàvem. Això és tot, això són modificacions, segons especificàvem el que és realment el cost real del que dèiem. I bueno, per mi, si ho llegir, pues, les modificacions que s'han plantejat aquí s'han duit a terme. Doncs crec que això aporta claritat en el que havien demanat realment el dia del ple. La veritat és que totes les ordenances són el més clars que puguin quedar millor perquè llavors evites interpretacions que cada persona ho interpreta d'una manera diferent i a vegades el ciutadà, a la mateixa circumstància, una persona li diu una cosa i no una altra. Ja passant a votació, vots a favor. Siguient punt, aprovació de modificació de l'ordenança número 13 de la taxa de recollida domiciliari dels residus sòlids urbans i el seu tractament, transformació i transport. Jaume. Això és una modificació que duim en aquesta ordenança de recollida de residus degut a dos temes. Una era una modificació que se va plantejar en el contracte que teníem de recollida de mesures. Aquesta modificació pues, l'han duita de manera igual a tots els contribuents que afecten. De totes formes, degut a la nova creació de l'unitat de comerç, antes el que era la part de la policia destinada just a medi ambient, ara se li han donat una sèrie de tasques més. Per tant, en l'estudi de cots que teníem fet, atribuïm 100% d'aquesta gent, li atribuïm en aquesta activitat de basura, cosa que en aquest moment no serà real. Per tant, hem modificat l'estudi de cots i no només hem modificat la part de modificació del contracte, sinó que també hem modificat el cost del personal. Per tant, això ens ha dit que hem pogut fer un decrement, hem pogut baixar aquesta tassa un 14% per tots els seus contribuents. És el que duim a terme, és la presentació que duim i és el que vos presentam. A un 19%, quasi un 20% per tots els usuaris, hem pogut tenir 5% entre els 6 primers mesos més aquesta modificació que plantejam ara. D'aquesta manera també m'agradaria deixar constant, ja que hi ha en Toni aquí, que li he fet sobre l'associació hotelera, que són els contribuents majors, que se poden beneficiar d'aquesta postura, almenys d'aquest 5%, perquè he tingut reunions amb hotelers on desconeixien aquest punt en concret, i ja que ets aquí a profit, doncs pues, recordes-los i t'agrairia que els hi fessis recordar d'aquest descompte d'aquest 5% entre els 6 primers mesos. Però m'agradaria que això ho pogués quedar més aclarit, perquè jo entenc que aquesta ordenança no podrà entrar en vigor antes de 10 de juliol. Si paguen antes de dia 30 de juny, se li haurà de liquidar en la tassa antiga i no tindrà la rebaixa d'aquest 13%. Jo no sé si és més convenient pagar després i tenir la millora del 13% que no, el 5%. En la tassa antiga, perquè aquesta ordenança no entrarà en vigor antes del 10 de juliol, supos. Perquè hi haurà l'aprovació inicial, la publicació, i si segueix igual el devengo trimestral que teníem l'any passat, ja vam tenir el mateix cas. Se va allargar i l'ordenança nova va entrar en vigor el 10 de juliol. Entenc que enguany mos passarà el mateix. Això entrarà en vigor el 10 de juliol. Jo, si no me'l record, ara jo us dic de memòria, però m'ha anat a la modificació, per mi que el devengo era mensual, se va canviar mensual, no era trimestral, per tant, des del moment que entra ja és mensual,
i esperam que no sigui de juliol, perquè si no, no tindria aquest sentit tot això que estem fent. Com que antes teníem el de dengo trimestral i per trimestre ja entràvem a dins el segon, molt situava dia 1 de juliol. De totes maneres, per part nostra, entenem que és una entrada en raó de la gran lluita que vam tenir l'any passat en l'ordenança, amb aquesta ordenança en concret, de que la pujada era excessiva. Aquí se fa molta d'insistència en la millora dels contractes. Sí que és vera que hi ha una millora en contractes, però aquí on realment hi ha una modificació és en l'afectació del personal, en l'estudi de cots, que era el cavall de batalla que hi va haver en l'ordenança de l'any passat. Vosaltres vareu voler passar rodillo, ho vareu tirar endavant, ha ocasionat reclamacions, en el final venim a donar-se rebó a les queixes que hi havia. Ara se davalla un 13,3% i l'any passat va pujar un 32,8%. Entonces, nosaltres veiem positiu aquesta baixada i que s'entri un poc a tan rebó amb aquesta situació. A dins l'estudi de cots hi havia 100% de la brigada mediambiental, ara veiem que hi ha un 30%. Així mateix hi havia un de 8% tant del personal de secretaria com del personal d'intervenció i en aquest cas baixa un 8%. O sigui que el que ha canviat dels contractes representa menys realment del que significa el canvi de l'estudi econòmic en els altres gastos indirectes. Però bé, per nosaltres ben arribada sigui la rectificació i votarem a favor perquè no pot ser d'una altra manera. Molt bé, tens l'estudi, no? I ja passant a votació. Vots a favor, i apunt. D'Elena, no votes. Passant al següent punt, aprovació de reconeixement extrajudicial de crèdits 1/2013. Real decret. Bueno, segons les factures que des del 2012 me'n van quedar fora partida pressupostària, van quedar de fora i els duim. Avui els presentem aquí en aquest deute per aprovar-les i per dur-les a terme i per fer el pago d'aquests preveus que vam presentar. No només són factures que han quedat, n'hi ha que sí que han quedat fora del partit pressupostari, però n'hi ha d'altres que s'han presentat també en un registre del 2013, que són factures del 2012, i a partir del dia 31/12, per funcionament de l'administració, ja queda fora del pressupost i són partides, inclús hi ha factures que es van presentar a dins terme, però per circumstàncies que l'interventor va estar de baixa, en aquell moment determinat no es van aprovar a l'hora, i perquè com si tampoc tingués un partit de pressupostari no s'escàs, però es promou el funcionament de l'administració que d'aquí a 31 que hi haven. Per tant, els presentem ara, almenys per aprovar-les i donar-les a terme el seu pagament perquè proveen els que van fer una feina. Per part nostra, la veritat és que després de l'esforç que hi ha hagut dins l'any 2012 en sanejar factures atreçades i factures que no se podien pagar, la veritat és que confiàvem que s'importa d'aquest tipus de factures fos mínimament, la mínima expressió. Ara dius que hi ha factures que són presentades en fetge tal, aquí del total de 206.000 euros no hi ha especificat el que hi ha sense partida i el que hi ha presentat fora de plaç, però realment el que és greu és que hi hagi factures sense partida pressupostària, això és el més greu. I és el que demanam que se faci l'esforç en no provocar, que se faci una feina suficientment sèria en el pressupost i que llavors tothom se pugui regir, salvo causa major, a no sortir molt del crèdit pressupostari que tenim per l'exercici. De totes maneres, hi ha una factura aquí que m'agradaria demanar, que és una factura de manteniment de l'Iglesia Nova any 2012. Ho tenim exterioritzat en això, també està privatitzat el servei de l'Iglesia Nova. Està a la primera pàgina. Aquesta factura de manteniment de l'Iglesia Nova suposo que fa referència a el que tenim firmat en l'Iglesia Nova, per fer l'il·luminació de l'Iglesia Nova.
si vaig equivocat. No puc dir exactament en quin punt hi ha. Hombre, jo veig, jo, que jo sapi, l'emissor d'aquesta factura no intervenia en aquest conveni, però està la primera pàgina, la penúltima. Si està privatitzat el servei de manteniment o el servei de jardineria de l'Iglesia Nova, que m'estranyava que sortís el concepte manteniment de jardineria, perquè, no ho sé, en la quantitat de personal i de diferents àrees que hi ha dins l'Ajuntament de Sant Cervera que també s'hagi de privatitzar altres serveis, no m'ho escapa de quadrat. Si vos pareix, passam a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? I ara passam a la part de control, que ens ha assabentat. Una moció? Ah, vinga, vinga, molt bé. Un pequeño receso para las señoras. Estamos en la sesión. Jaume, ¿volvies preguntar? Sí. Bueno, bueno, ¿quién de votar primer surgen, si no va? Vinga, Idai, vots a favor de l'urgència d'aquesta proposta, d'aquesta moció? Vots a favor? I ara, pues, passam a la moció. Tu que la dius, pues, si la vols explicar. Fets que hi ha hagut a la fira de Berlín, a la fira de la promoció turística, perquè hi va haver una sèrie d'activitats promogudes allà que tenien uns objectius que, segons havien exposat, que eren de conscienciar el cuidat del medi ambient. No obstant, els resultats d'aquesta acció pues, van ser bastant diferents del que en principi pareixia que volien. Bé, tant els turoperadors com els empresaris i en general tot el sector turístic van manifestar el seu rebuig i preocupació per l'esmentada de campanya, ja que creava un alarma innecessari i perjudicava l'imatge de les Illes Balears a l'estranger. Bé, nosaltres pensant que tant Balears com especialment Sant Cervera tenim el turisme com a principal motor econòmic, la majoria de famílies del nostre municipi obtenen els seus ingressos del turisme, i hauríem d'anar alerta i cuidar molt les actituds que puguin tenir, que puguin distorsionar i que puguin, de qualque manera, estorbar tot el que pugui beneficiar el tema del turisme. És per això que nosaltres demanem l'acord de l'Ajuntament de Sant Cervera per manifestar rebuig en aquest tipus d'actuacions públiques duites per entitats que puguin perjudicar la imatge turística del municipi de Sant Cervera i, en general, de la illa de Mallorca i de Balears. Els temes que a nosaltres mos sorprèn un poc que se presenti moció d'aquestes quan realment és una reivindicació, ja que potser no sigui el moment i que puguem entrar dins un debat que potser no va ser molt apropiat que se faci dins d'una fira de turisme, però també és totalment propi d'una democràcia que se puguin defensar o se puguin reclamar o se puguin posar damunt
damunt a qualsevol indret o a qualsevol puesto se pugui fer una demostració de que no estan d'acord amb les polítiques que s'estan fent. Efectivament, hi ha unes polítiques per part del govern que el GOP en aquest cas i en col·laboració amb el Miquel Barceló pues, van fer una proposta de reivindicació dins un puesto que no va agradar al govern, però també és una manera que dins les impossibilitats de que aquestes persones, aquestes associacions puguin ser escoltats amb un altres indrets, tampoc que la millor de munt aquesta impossibilitat és d'han de fer actuacions reivindicatives d'aquesta manera. Jo voldria deixar clar que a Miquel Barceló és el mateix en quant a promoció turística que va fer la Capella Sistina a una seu de la ONU. Dic que potser que gràcies a Nargó tenim una Mallorca millor, tenim una Mallorca que qualcú sempre s'ha preocupat i s'ha involucrat dins uns interessos sense cap tipus d'ànim lucratiu, o sigui que s'ha de defensar clarament en aquestes illes. I a pesar, jo personalment, que no és el que digui tot seguit de govern, jo personalment trobo que no sigui el puesto que tant, jo crec que tampoc es conser amb aquella foto que me va sortir amb aquelles coses per damunt del cap, no donava molt bona imatge i en aquell moment potser també s'hagués pogut posar i presentar mocions en quant a aquella imatge patètica que van donar en quant a les a l'àmbit turístic. Nosaltres, Jaume, t'acceptem aquesta moció perquè la presentis, però per part nostra votarem en contra d'aquesta perquè trobam que les persones i dins la democràcia, sempre i quan que no vulnerin la llei i que la llei en si, nosaltres no podem estar en contra de qualsevol manifestació que de vegades pues, l'hem tinguda aquí també nosaltres. Si qualcú, ja vol dir que ha estat un plantejament un poc meu i del meu grup, però bueno, si qualcú vol exposar una sèrie de motius, pues, que en parli. No? Bé, nosaltres també en la línia d'en Pep pensant que això que va fer ja no és punt allà on tocava, però bé, jo crec que els qui no estiguen a Mallorca són els que destrueixen, són els que ens queden més punts negres. Crec que no donem mai imatges que m'ha fent de tot un cop aquí a les Balears, que ho havia pogut fer el grup. Crec que per jo el govern va fer ridícul espantós, demanant la policia allà per pones a quatre ecologistes que van allà i bé, ja he vist el vídeo i per jo perfecte, sí que estic d'acord en que l'Ajuntament manifesta el seu rebuig a tot tipus d'actuació, però totes, no s'ha de marxar d'aquest punt. Això és el que nosaltres pensàvem. En el nostre cas pues, estem totalment d'acord amb el que ha expressat en aquest cas el senyor Balda i en Antoni, no tenim res més a afegir. Jo crec que aquesta moció no diu res més de lo que diu. Aquí no jutjam ni la carrera professional d'un artista ni jutjam. El que ve a demanar és un rebuig a actituds que siguin negatives pel turisme, per la importància que ell, que el turisme té pel municipi de Sant Cervera. Veig que vosaltres coincidiu en so dir que sí que és vera que considerau que no era el lloc indicat. Aquesta moció no fa referència que la gent no expressi la seva opinió, que pugui criticar tot el que trobi que pugui criticar. Aquí l'esperit d'aquesta manifestació de rebuig és perquè fet en concret en el lloc aquí on se va fer. En cap moment volem tapar la boca a ningú ni que no se puguin queixar ni puguin manifestar el seu dret a dir si troben que Mallorca se destrueix o no se destrueix, que per descomptat tothom té la seva opinió. Aquí el que nosaltres proposem és manifestar rebuig precisament amb el que vosaltres esteu d'acord, que no eres puest o indicat per fer això. Després, amb altres coses que han sortit publicats, a lo millor no ha estat per voluntat des qui ha sortit, perquè l'actitud que va tenir aquesta gent en el lloc que la va tenir va ser per voluntat seva, perquè supos que no hi anaven obligats per ningú.
Ha sortit una foto a la premsa? Bueno, fotos a la gent n'hi fan moltes i a vegades no vol dir que sigui el mateix fotografiat que el de la premsa. Però crec que la importància d'aquest tema és merament fer la manifestació de rebuig a que tot el que pugui perjudicar el turisme és negatiu per Son Cervera. És que la moció de la manera que l'ha presentat jo crec que està explicada d'una manera un poc ambigua, perquè evidentment l'acord on tu resols que l'Ajuntament de Son Cervera manifesta el seu rebuig a tot tipus d'actuacions públiques duites a termes que puguin perjudicar la imatge turística del municipi de Son Cervera i en general si demana no estan tot d'acord, vull dir, això està claríssim. No, el que jo penso, clar, l'exposició dels motius per qual tu rebutges o creus que has de manifestar això ve totalment donada per ser un moment per fet de que el grup va fer pues, aquesta campanya dins la Fira de Berlín. Jo com a intervalla, que com que tothom pot expressar allà on trobi, jo penso que el grup si va triar la Fira de Berlín és perquè probablement és un dels punts on ell va pensar que tindria més ressò la seva campanya, que és molt normal, tots quan volen fer una campanya triant punts on se mos senti més, allà tenia més ressò i jo no crec que ells faguessin res per danyar la imatge de Mallorca, al revés, a la premsa alemana, que jo la llegesc i vesc dia sí, dia no, les notícies alemanes, que és el que m'ha de preocupar, allà va tenir molt bon ressò, va tenir un ressò molt positiu. El ressò negatiu el va tenir a la millor a nivell del govern de les Illes Balears. A dins la premsa alemana, que és que jo conec i segueix, i només ho dic amb molt de coneixement de causa, el ressò va ser molt positiu. Per tant, jo penso que ells sí que van valorar aquesta campanya com a part d'una associació que l'únic que fa és defensar una illa i un paisatge que defensa tothom. Per tant, jo crec que els independents, si votem en contra això, ja no és perquè no estiguem d'acord, evidentment, que se pugui perjudicar, sinó perquè jo penso que allà on se va fer els van triar un lloc on sabien que se'ls escoltaria més. I la part on volien arribar, va arribar i d'una manera positiva. En cap moment va arribar d'una manera negativa a la percepció que ha tingut el vostre partit, que és normal, però en el públic en el que havia d'arribar, que és el turista alemany, i ho dic que vos podria estir tot de detalls de premsa i noticis, sí que va arribar d'una manera positiva, que és el punt que nosaltres ens ha de fer passar pena. Per tant, jo penso que és un punt de molt de pes, que és allà on hem d'anar a veure quin mal ha fet a Alemanya, cap. Se l'ha valorat molt, molt positivament la campanya d'Argó. Ja hi passa. Per afegir només que grau de convenciment, sí, amb aquest grau de convenciment me quedaré, de l'opinió vostra, que considereu que no eres puesto indicat, a pesar de que no la voteu a favor, no eres puesto indicat per no fer-ho, a pesar de tot aquest positiu ressò. També podríem afegir que tampoc és el lloc indicat per cremar fins de tot Europa a Mallorca. També se pot afegir això. O sigui, que si afegim una cosa podem afegir l'altra. El que tu dius és control, eh? Sí. No, sense cap dubte. Tu fas les teves conclusions i nosaltres tenim les noves nostres conclusions. I ara podríem passar a votació. Vots a... Passarem a Rodillo, farem el trobareu. No, no. Rodillo no, Jaume. Rodillo. Rodillo. Expressant una opinió. Jaume. Rodillo. Que no. Rodillo i decrets. Decretets. Bueno, no hem d'espanyar el que ha començat bé. Anem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Tu.